Aquest dijous s'ha obert per primera vegada una oficina municipal d'atenció al consumidor depenent del Consell Comarcal del Baix Camp al municipi. D'entre les principals funcions d'aquesta oficina es troben assessorar els consumidors sobre els seus drets i deures o la tramitació de queixes, entre d'altres. El ventall és molt ampli i des d'un assessorament a la controvèrsia que es pot trobar al consumidor, un assessorament a l'empresa sobre la normativa aplicable en el seu sector. Aleshores, si existeix aquesta controvèrsia, el que fem és començar el que se'n diu o una reclamació, o una queixa, o una denúncia. A partir d'aquí ja dependrà de si l'empresa està adherida o no al sistema arbitral de consum. En el cas que hi estigui i no s'arribi a un acord favorable per les dues parts, el que fem és tramitar-ho a la Junta i, si no, doncs, evidentment, amb la mediació, que és voluntària per les dues parts, podem arxivar l'expedient amb l'acord. Amb aquest nou servei d'informació al consumidor, el Consell Comarcal del Baix Camp pretén satisfer les necessitats dels veïns del municipi que fins ara s'havien de desplaçar fins a Reus per ser atesos. L'Oficina Municipal d'Atenció al Consumidor romandrà oberta el primer dijous de cada mes de 12 a 2 a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant. Després d'estona i n'hi ha que, ja et dic, que no és una competència de consum, i aleshores que és d'assessorar, dir on ha d'anar.